Doncs ja veiem el vehicle oficial. D'aquí no res veiem el líder, el campió, el que serà el campió d'aquesta Grup Oliva Motor mitja de Cambrils Costa Daurada. Mira, últims metres, recta de meta. Està res, a 50 metres de creuar la línia de meta, el que es proclamarà campió avui a la Grup Oliva Motor mitja de Cambrils Costa Daurada, amb el 3.293, ni més ni menys que Alberto Puyuelo. Déu-n'hi-do, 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 quina lluita per la victòria avui en aquesta mitja de Cambrils Costa Daurada. Una victòria de molt. El tercer classificat per escoltar Joan Díaz i escoltar Alberto Puyuelo. Mira, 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 aquí tenim entrada del tercer classificat. A Toni Gran, tercera posición en esta media maratón. La campiona, quarta posició de la general, la campiona en categoria femenina, la francesa Melody Julien. Amb un cronòmetre d'1 hora 11 minuts, la francesa s'emporta la victòria avui aquí a la Grup Oliva Motor mitja de Cambrils Costa Daurada.